Senyor López, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit, ja veu, fins i tot el The Wall Street Journal parla dels sentiments, com és això. Alguns aficionats del Barça no catalans veuen sotmesos a pressió els seus vincles emocionals amb el club amb l'augment de l'independentisme a Catalunya fruit de la crisi econòmica a Espanya. Bé, primer que l'independentisme a Catalunya no és fruit de la crisi econòmica a Espanya, però per altra banda el Barça és una marca global i un equip global del món. I per tant, de molts aficionats fora de Catalunya i fora d'Espanya. I no crec que els aficionats de fora d'Espanya tinguin el mínim problema perquè el Barça sigui un equip de la República de Catalunya o sigui un equip com l'actualitat del Regne d'Espanya. Això és pura intoxicació induïda des d'Espanya, perquè ja ho sap vostè, on juga el Barça i quins seguidors té el Barça, arreu del món. En qualsevol cas, el que sí que tenim és una situació cada cop més internacional, com a mínim. El món mira cap a Catalunya, i mai millor dit, per veure què passa realment a Catalunya. I la internacionalització, allò que se'n diu la internacionalització del conflicte, que em sembla que és córrer molt, però en tot cas, en fi, ja hi arribarem, avui ha arribat al Consell de Ministres i la senyora Soraya Sáez de Santa Maria ha parlat a nivell europeu de què podria passar si Catalunya anés a la independència. Yo tengo la sensación de que en esta dinámica de reclamaciones de independencia ha sobrado por parte de algunos responsables de algún partido, presidente del presidente de la Generalitat, bastante improvisación y sobre todo escasa valoración de lo que pueden ser las consecuencias legales y reales de una decisión de esta naturaleza en el ámbito de la Unión Europea. Con lo que yo, con todos estos datos, lo que llamo es a la reflexión a esos dirigentes, por cuanto tienen que ser muy conscientes de las implicaciones legales, económicas, europeas, que decisiones de esta naturaleza tienen que tomar. Entre d'altres coses, apela a una resolució de l'any 2004. Bé, és que no té res a veure això amb la realitat, res a veure. Entre altres coses perquè la normativa vigent d'Europa ara és una altra, és el Tractat de Lisboa, perquè estan en vigor les convencions de Viena, que són posteriors a aquesta resolució, i a més perquè n'hi ha les sentències per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, per part del Tribunal de Justícia de les Nacions Unides, és a dir, a veure, jo entenc molt bé que per a Espanya la independència de Catalunya, la possible independència de Catalunya sigui una novetat, però per a Europa i per al món i per als Estats Units no ho és. No ho és. Per què no ho és? Home, perquè en el segle XXI ja n'hi ha hagut, portem 12 anys i n'hi ha hagut 4 independències al món, 2 a Europa, Kosovo i Montenegro, i 2 a la resta del món, que és Timor Oriental i Sudan del Sud. A Europa en els últims 20 anys n'hi ha hagut com 12 dotzenes d'estats independents nous. Per tant, vull dir-li que per a Espanya és una novetat, evidentment per Catalunya és una novetat, però per a Brussel·les, per a Berlín, per París, per Londres, per Moscou, per Beijing, per Washington. Sí, però el que no s'ha donat encara és que un estat membre es vegi partit, per entendre'ns, per una part que s'independitza d'aquest estat. Cert, això és cert. Aquesta és la novetat, no? Això no ha passat encara. Aquesta novetat com s'hauria de tractar? Perquè aquí és on podem sentir, els que no hi entenem, vostè perquè hi entén, i a més és un gran jurista, i per tant s'ho té tot estudiat. Moltes gràcies. No, és veritat, vull dir, les coses com siguin. Però els que no hi entenem, esclar, quan sentim els que ens diuen, això no té cap problema, i d'altra banda ens diuen, escolta, això hi ha tots els problemes del món, els que ens diuen, no passaria res i ja formarien part, d'una manera o altra, però immediatament, sense cap trencament, i els que diuen, no, no, això és posar, que és el que deia avui la senyora Sáez de Santa Maria, això suposaria posar el comptaquilòmetre 3 a 0, i aleshores facin cua, demanin entrar i veurem què passa. Dius, home, si hem de fer cua i demanem entrar, veurem què passa, tenint en compte com funciona la Unió Europea, que cada estat membre té dret a veto, doncs, en fi, ho tindríem una mica magre. És que no és així. I no és així, i l'insisteixo, on hi ha un procés obert d'independència des de fa 6 anys, polític, des del govern, és a Escòcia. I ja fa temps. On hi ha un procés obert d'independència és a les Illes Feroe, a Groenlàndia, que forma part de Dinamarca. On hi ha un procés obert d'independència també és a Flandes, la capital de la qual és Brussel·les, que és la capital de la Unió Europea. Per tant, per a la Unió Europea no és cap novetat. I si em deixa molt breument, molt breument, d'aquí n'hi ha, s'ha de distingir entre tres coses diferents. La primera és la moneda. La moneda, Catalunya, un cop sigui independent, pot agafar la moneda que vulgui. L'euro, per exemple, que seria el normal, perquè no hi ha vinculació entre sobirania i moneda. Hi ha estats europeus que no formen part de la Unió Europea i que tenen l'euro com a moneda. Entre ells una plaça financera tan important com Mònaco
Andorra o Kosovo o Montenegro, ni estos americanos que tienen el dólar como moneda. Ecuador, Panamá, El Salvador, y no formen parte de los Estados Unidos, ni tienen cap pretensión de formarne parte. Hi ha molts estats, al Carib, al Pacífic, que tenen com a moneda el dòlar americà o la lliura esterlina britànica. És a dir, no n'hi ha vinculació entre una cosa i l'altra. Per tant, ahí cap problema. Segona qüestió. Allò que afecta a les persones i a les empreses. Allò que suposa el mercat únic. Les llibertats de circulació de capitals, de mercaderies, de persones, de serveis. Per a que tots els europeus, no pensem ara en termes dels catalans, per a que tots els europeus i totes les empreses europees deixen de tenir a Catalunya els drets que tenen ara, de llibertat de circulació, d'establir-se, d'importar i exportar capitals, de poder treballar, de no posar obstacles comercials, perquè tot això ho perdin, cal un acord de la Unió Europea per unanimitat d'expulsió. D'expulsió dels europeus, de dir, vostès allà on tenien aquests drets, ara ja no els tenen. Per tant, vostès empreses ja se'ls poden establir barreres comercials, ja no poden exportar, ja no poden repatriar capitals, etc. Això tampoc sembla que sigui tan fàcil. Tan fàcil. Ho dic amb tot el que s'ha especulat sobre la possibilitat que Grècia pogués sortir de l'euro, que perquè ja sé que són coses diferents, ja ho sap. Perquè no està contemplat la facilitat de fer-los fora. Perquè s'ha de fer per unanimitat. Per això perquè s'ha de fer per unanimitat. Per això dic que no és tan fàcil. Per tant, s'ha de fer per unanimitat. Vostè pensa que totes les empreses... També a Espanya, també els propis espanyols, quan els hi vagi una mica, diguem-ne, el dol. Però pensem en termes de Finlàndia, d'Alemanya, d'Anglaterra, vostè pensa que ells voldran establir barreres comercials a les seves pròpies empreses que fan negoci a Catalunya? Que Alemanya voldrà posar barreres comercials i de llibertat de circulació de treballadors i de capitals i de serveis i d'importacions a la Volkswagen, que té la SEAT? Això és impensable. Cal unanimitat per fer això en qualsevol dels casos. I aquesta unanimitat no existirà. Per molt que Espanya s'entesti. Jo crec que tampoc s'estaran gaire. És a dir, que arribarà un moment en què veuran que també en interès d'Espanya és millor que Catalunya sigui independent. Vostè, tot ara, això... n'hi ha una tercera. Perdó. No, n'hi ha una tercera que és negativa, que és la següent. L'Estat, l'aspecte institucional. I ahir és on sí que cal unanimitat, no per entrar, sinó per establir quins drets de vot en cadascun dels casos supòsits té la República de Catalunya i quins entre el Regne d'Espanya, que s'han d'ajustar a la baixa. L'admissió a efectes de participar a les reunions del Consell de Ministres, del Cap d'Estat i Govern, quants eurodiputats corresponen a l'un i l'altre. Això necessita un tractat, però no l'admissió, perquè això és ampliació interna. I aquest tractat sí que necessita unanimitat. Per tant, raonablement tindrem el dia següent, imagines que Catalunya fos independent a les 12 d'aquesta nit. A la 1 de la matinada i demà al matí, la moneda és l'euro, la circulació de capitals, de persones, de mercaderies, de tot. Empreses, allò que afecta a la gent, allò que afecta a la societat, és exactament igual i, en canvi, no tindríem el senyor Mas, en l'actualitat president, que seria llavors el primer ministre o el president de la República, no el tindríem anant a les reunions de caps d'estat i de govern, ni tindríem la determinació dels eurodiputats que ens toca elegir fins a que hi hagués una reforma de tractat, però no una admissió com a tal. I això és el que estan d'acord tots els experts, el que ha fet ara el Parlament britànic, no l'escocès, l'anglès, el britànic, per informe d'un antic director general d'ampliació, el que jo vaig conèixer, i he participat en debats d'aquesta mena, no referits a Catalunya, sinó referits a ampliació interna, a Brussel·les l'any 2008, ara a la primavera a la London School of Economics, i tothom està d'acord amb això, en aquests tres plànols. Veig que com aquell que no vol, vostè ja ha deixat anar la República de Catalunya i el Regne d'Espanya. Evidentment. Bé, perquè... no sé per què, evidentment, veig que vostè no contempla la Confederació acceptant, per exemple, com una Commonwealth, no, que el cap d'estat sigui el mateix. Estem parlant d'independència. Ja. La independència. Ja. Vostè pensa que és raonable, previsible, pensar que els catalans estaran d'acord en mantenir com a cap d'estat el rei d'Espanya? Em sembla que no. I segona, vostè pensa que els espanyols estarien d'acord en acceptar la independència de Catalunya i que el cap d'estat fos el mateix? Tant de bo. Però vostè pensa que això és raonable, previsiblement? Doncs... Sembla que no, no sé, eh? No, jo que no. Jo em plantejava... Sembla que el suport... A partir, no, una cosa són els suports populars, l'altra cosa és bé, però... sí, que veig que vostè no contempla la possibilitat de la confederació. No, contemplem la possibilitat de la independència, perquè parlem d'independència i tractem d'independència, i per això està, no hi ha la premsa, no hi ha el Wall Street Journal, sinó per això estan les cancelleries i els primers ministres d'arreu d'Europa i del món pendents, perquè hi ha un supòsit d'independència. Una confederació, una federació, un nou estatut, un pacte fiscal, un
allò que surt del programa de Convergència i Unió d'aquestes eleccions, és a dir, una millora o un canvi de relació dintre del mateix estat, a ningú li interessa fora. Això és una qüestió interna. Els interessa fora la perspectiva de dir Escòcia pot esdevenir independent, Catalunya pot esdevenir independent. Això és el que interessa. Vostès i per això estem, per això la Unió Europea està pendent. Per això el Consell de Ministres cada vegada que acaba n'hi ha preguntes sobre el tema. I els pregunten per la independència. I a banda una cosa, a veure, que molts estats del món, després d'independitzar-se del Regne Unit, hagin mantingut com a cap d'estat a la reina d'Inglaterra o al rei d'Inglaterra, segons les èpoques, no vol dir que siguin una confederació, són estats independents. Austràlia és independent, sí, Nova Zelanda és independent, Canadà és independent. Jo he parlat també de la Commonwealth, que són altres... Són independents, és una relació entre estats independents que tenen el mateix cap d'estat. Però miri, també hi ha una cosa. Algun autor va dir d'una manera una mica, en aquest cas britànic, que la diferència entre les independències d'Espanya i les independències d'Anglaterra és que Espanya vol negociar 10 minuts després i Anglaterra 10 minuts abans. Resultat, la reina d'Anglaterra és reina de molts estats al món i en canvi el rei d'Espanya no és rei més que d'Espanya. Cap estat que s'ha independitzat d'Espanya ha mantingut el rei d'Espanya. Per tant, no és previsible que Catalunya mantingui el rei d'Espanya com a estat independent. Vostès, Solidaritat per la Independència, van a aquestes eleccions amb la voluntat que siguin unes eleccions plebiscitàries? Sí, perquè per primera vegada, i aquest és un primer requisit perquè la independència sigui viable, per primera vegada a Catalunya la gent votarà no en termes de dretes esquerres, en termes de fem un estatut o no, en termes de sí o tripartit, o en termes de Mas o Montilla, o de Pujol o Maragall. No en termes d'això, sinó en termes d'independència o no, sí o no. Que és com van votar abans a Escòcia, que és com van votar al Quebec, que és com van votar a Flandes, és a dir, perquè la independència en un estat democràtic, i per tant basat en la voluntat popular, cívica, democràtica, oberta, dialogada, perquè la independència se'n vagi, cal primer que les eleccions, aquest sigui el tema central, i no un altre. Per tant, aquestes eleccions tenen aquest caràcter. És curiós, alhora que paradoxal, que en un moment que l'independentisme o la tendència independentista, si em permet el matís, està millor que mai, els partits independentistes hagin sigut incapaços de posar-se d'acord, no? Perquè Convergència i Unió s'hi va negar a fer una coalició, Iniciativa s'hi va negar a fer una coalició, és el que van proposar, que aquells partits que havien votat al Parlament la resolució dient en la propera legislatura, prioritàriament, una consulta, i pel context, una consulta, no determinat el contingut, però sí que podem entendre que és per la independència, sobre la independència, anéssim junts a les eleccions. Com va passar al principi del segle XX per aconseguir l'autonomia, i amb una extensió molt més ampla, des dels republicans federals fins als carlins. Convergència i Unió s'hi va negar, Iniciativa s'hi va negar, les CUP s'hi van negar, i per tant quedàvem Esquerra i Solidaritat. Vam conversar, no vam arribar a un acord sobre el programa i sobre, no sobre les persones, no, sobre el programa i sobre la línia d'actuació. Perquè en cap moment s'hi va parlar de persones en les 3 hores que vam estar reunits. Esquerra Republicana, després de la reunió del matí, va dir a la tarda que entenia que no hi havia l'entesa suficient com per continuar parlant i per tant va suspendre les converses i les va deixar per acabades. I aquí... hi va haver discrepàncies de programa i de quina seria l'actuació posterior a les eleccions. I per tant no es va arribar a un acord. Ara, em sembla una mica injust que aquells que hem segut, que ho hem intentat, se'ls consideri pitjor que aquells que ni tan sols han volgut seure. Qui els considera pitjors? En general, vostè ha dit ara com és que no han arribat a un acord. Sí. Doncs, perquè no parla de si... Però no em referia a vostè. Paradoxal que en un moment tan important per l'independentisme els partits independentistes no sumin. Però em refereixo a Esquerra i a Solidaritat. No, també els hi he preguntat. Sí, però no li he preguntat a Convergència i Unió o a Iniciativa. És que Convergència i Unió no diu que sigui independentista clarament com vostès. Però va votar la resolució. I per tant, de què juguem? És a dir, la propera legislatura, a partir del 26 de novembre, i aquest és el gran dilema, què farà Convergència i Unió? Realment és la independència el que vol fer i en aquesta legislatura, perquè està clar que la societat catalana ja no aguanta més aquesta situació. En el programa Convergència i Unió la paraula independència, com estava cantat, no apareix. No només això, ni tan sols ha recollit els punts que va demanar l'Assemblea Nacional Catalana, en cap moment, tampoc Iniciativa, i a més ni tan sols determina, l'important no és la paraula, l'important és quin és el full de ruta, com es fa, quina és la forma seriosa, rigorosa, pautada, de com s'arriba.
i d'això no diu ni una paraula. I en canvi sí que parla molt, 150 pàgines aproximadament, de com aconseguir dintre de l'estat espanyol noves competències, nous recursos, noves situacions. Vostè sap que en aquest programa el senyor Mas, preguntat moltes vegades sobre com es feia això, al final sí que va acabar explicant en algunes hipòtesis què faria, no? Però també deia que no tenia resposta per tot i que calia veure les coses com es desenvolupaven. Vostè té resposta directament ja per tot? Vostè té ja un full de ruta? L'escenari són variables, evidentment. I miri, Clausewitz deia que no es pot, que un pla d'estat major no sobreviu al primer contacte o la part contrària. Evidentment, els escenaris són variables. Però sí, i a més no cal, no és una cosa que els tingui jo. És a dir, què n'ha fet el Partit Nacional Escocès i quin és el procés d'Escòcia? Què n'ha fet el Partit Quebequès i quin és el procés del Quebec? Per arribar a una votació que es digui que sí o que no. Tot això ja està fet, ja està estudiat, ja està plantejat dins de la pròpia Unió Europea, com en el cas d'Escòcia o en el cas de Flandes. Per tant, el que es tracta és d'això, tenir-ho en compte i adaptar-ho a la realitat catalana. No es tracta que hi hagi aquí genis que tinguem que inventar-nos estranyes coses, perquè, insisteixo, és un cas més a Europa d'independència en els últims anys. I és un cas més d'independència al món en els últims anys. Per tant, a Washington, a Brussel·les, a Londres, a Berlín, a Beijing, a Jerusalem, estan molt avesats a com s'arriba, com es tracta, com es resolen les discrepàncies i els acords possibles en el cas que hi hagi un país en el qual el poble majoritàriament opti per la independència. Senyor Becerra, gràcies per tornar al programa i molt de sort. Bona nit i bona hora. Tindrem oportunitat de retrobar-nos en el decurs de la campanya electoral, perquè de fet el primer dia de campanya el senyor López Tena ha acceptat un cara a cara amb el senyor Albert Rivera i això serà a partir del concepte independència sí, independència no, que serà també la conseqüència d'una pregunta que hem fet via enquesta demoscòpica, per tant a través de l'Institut GESOP, que aquell mateix dia farem públic. Si els ciutadans majoritàriament de Catalunya, en un univers de 1.600 persones consultades, es plantegen anar a votar amb clau independència sí o no el dia 25 de novembre. A partir de la resposta, que encara no la sabem, el senyor López Tena i el senyor Albert Rivera, Solidaritat per la Independència i Ciutadans, mantindran el primer cara a cara de la campanya electoral a 8TV. Gràcies per acceptar, gràcies per prestar-se i fins aquell dia, que és d'avui en 8, per cert. Tot el que sigui diàleg, tot el que sigui tractar públicament dels temes, evidentment, per això es tracta. D'això es tracta els mitjans de comunicació i d'això es tracta els responsables públics. Parlar-ne, donar arguments i que la gent decideixi.